Seriació amb mosquetons. Mosquetó gran. Mosquetó mitjà. Mosquetó xicotet. Gran, mitjà, xicotet. Classifiquem per grandària. Mosquetons grans, mosquetons mitjans, mosquetons xicotets. Fem una seriació atenent a un criteri, el criteri de la grandària. Gran, mitjà, xicotet. Gran, mitjà, quin mosquetó va ara? El xicotet. També podem jugar a enganxar-los i així exercitem la força de les nostres mans. Ara et toca provar-ho a tu. T'atreveixes?